queda molta feina a fer. Part d'aquesta feina és dels moviments socials com Escola Valenciana, però bona part és per iniciativa política de la Generalitat Valenciana. Apostem pel nostre treball i això sí que podem garantir que nosaltres farem la nostra tasca i la nostra feina, però també cal que donem impuls a unes polítiques lingüístiques des de la Generalitat, sobretot a l'ensenyament, perquè aquest ensenyament valencià se difonga a tot arreu. L'experiència de passar pels barris ha resultat molt satisfactòria. La trobada és de totes i de tots i ha d'arribar a tots els llocs. Aleshores, el fer la cira perquè era els 30 anys, perquè volíem ocupar tots els espais que abans estaven vedats. La nostra intenció és continuar fent-la per barris perquè les escoles són les col·laboradores per barris, participen, se senten més implicades i el nostre objectiu, que és l'ensenyament, la defensa de l'ensenyament i l'ampliació de l'ús social del valencià, es fa molt més efectiva fent-la per barris que fent-la sempre en un lloc determinat. Que hi havia una vegada un conillet molt bonic de color blanc suau, però aquell conillet estava cansat de ser tan xicotet. Va dir: mira l'elefant com és de gran, mira l'hipopòtam com és de gran i mira'm a mi. De bon matí, roc, roc, roc en el cole, jo sol ja em sé vestir. En el cole, agafa el saquet de l'esmorzar.